Els tastos de la taula de vi de Sant Benet és un exercici experimental. Per què dic això? Hi ha aquesta sensació de que el consumidor no sap de vi. Se sent desarmat davant de la capacitat de classificar els vins pel seu valor i pel seu preu i per la seva qualitat. El concepte astringència és un concepte tècnic, no està posat en aquesta proposta de mapa descriptiu, perquè l'astringència és un concepte poc popular, allunyat del llenguatge col·loquial, mentre que la sensació de sequedat, aromàticament... La qüestió és trobar consensos significatius a partir de tastadors, d'experimentadors poc habituats. És a dir, que precisament entre tastadors poc formats específicament en el vi, descobrir consensos lingüístics significatius. Com ho fem? Doncs ens dediquem a recollir impressions en grup i establim un diàleg, una conversa, una discussió sobre allò que volem dir quan ens referim a una sensació per compartir-la i conduir-la cap a un consens. És possible lingüísticament trobar eines significatives que del llenguatge col·loquial, del dipòsit cultural col·lectiu, que serveixin per interpretar el vi sense la mediació dels intèrprets, per entendre el vi, per entendre una experiència sensorial. I el llenguatge comú, òbviament, té moltes referències sòlides. Si una cosa és impactant, si una cosa és amable, si una sensació ens provoca un somriure o ens provoca preocupació, inquietud o misteri. Són sensacions que podrien ser útils per parlar d'altres experiències més enllà del vi. És a dir, intentem, en el fons, portar el vi a una experiència quotidiana comparable amb qualsevol altra, per trobar-hi significats sòlids i consensuables.